Bones, em permetreu que em presenti, jo soc l'Isidre Esteve, he estat la major part de la meva vida pilot de motociclisme i de fet vaig arribar al món de la competició per casualitat, no com un objectiu. I de fet un cop vaig estar immers en la competició, l'esperit guanyador crec que és una que es porta dins, que m'ha portat a millorar cada dia i de fet ara en aquesta nova etapa de la meva vida continuo fent el mateix, intentar divertir-me, ser competitiu i sobretot passar-m'ho bé. El 24 de març del 2007 és veritat que vaig patir un accident en una cursa, una situació per la qual ningú està preparat perquè vaig patir una lesió medular, per la qual un creu que és una situació que només passa als altres, que arriba sense trucar a la porta i a sobre sense llibre d'instruccions. Però el més important és que per nosaltres no ha estat un punt i final, sinó un punt i seguit en la nostra vida. És ben veritat que va estar molt difícil en els primers moments, però bé, intentem afrontar-ho amb el major positivisme del món, intentant continuar fent el que més ens agrada i sobretot continuar disfrutant i buscant les coses positives d'aquesta nova situació. El fet que m'ha portat a escriure aquest nou llibre, No t'aturis mai, és la voluntat de compartir amb tothom, sobretot la nostra forma d'afrontar aquesta nova situació. És veritat que no sempre podem controlar el que ens passa, però sí que podem triar com afrontem cada nova situació. En aquest llibre volem compartir amb tots vosaltres la nostra forma de viure les coses, d'afrontar aquestes noves situacions. Massa sovint no parem de queixar-nos de que no ens agrada el que tenim, no ens agrada el que ens passa i busquem un per què ens passen les coses. Però penso que l'important és reflexionar una miqueta i ser més agraïts, més agraïts de tot el que ens envolta, i pensar que som nosaltres que hem de fer alguna cosa per canviar les coses i que està a les nostres mans que el nostre futur sigui diferent i, si pot ser, que sigui millor.